L'Assemblea Nacional Catalana, amb el suport de l'Associació de Municipis per la Independència, ha promogut aquest cap de setmana passat una nova recollida massiva de signatures en la campanya anomenada Signa un vot per la independència. Era el segon cap de setmana de recollida després del que ja s'havia fet el mes de gener passat. El fet de ser la segona recollida en pocs mesos va fer que el perfil del signant en aquesta ocasió fos més el del passa volant de cap de setmana. I avui, amb aquesta segona recollida massiva de signatures, i que el temps ho ha acompanyat força, excepte ahir a la tarda que hi va haver un ruixat, estem recollint forces signatures de gent passant de cap de setmana i que al veure aquest punt i aquesta oportunitat de col·laborar amb aquest projecte de l'Assemblea, venir i signar. La campanya Signa un vot per la independència reclama, per la via del dret de petició, la convocatòria de la consulta per decidir el futur de Catalunya. I en segona instància demana que, en cas de no ser autoritzada aquesta consulta, que els parlamentaris catalans facin una declaració unilateral d'independència del país. La participació aquest cap de setmana ha estat de més de 200 signatures recollides, una xifra molt positiva a parer dels organitzadors. La participació, la veritat és que és molt bona, tenint en compte que molts escalencs ja van signar la darrera jornada, entre ahir i avui portem ja més de 200 signatures noves.